Ai, bueno, jo parlaré del primer i després te sentes per aquí. Bueno, moltes gràcies a tothom per venir. Aquí estem amb el grup d'herois presentant una conferència de final de curs del curs de Drets Humans que hem fet aquí a Vic, igual que el que fem a Barcelona, però aquí a Vic hem fet un curs. I bueno, el curs que hem fet ha sigut una mica compartir coneixements, experiències, però el tema ha sigut sobretot les paraules de drets humans aquest primer. És com un primer trimestre que es fa a Barcelona, que aquí l'hem fet durant el curs i hem parlat de justícia, llibertat, les paraules una mica que surten a la Declaració de Drets Humans. I dintre d'això, per tancar el curs, cadascú ha preparat un text que ara us llegirà i així farem un petit acte, que ja estan organitzats en ordre. Primer parlarà el Marc. I de què parles tu, Marc? Dels humans. Parlarà dels humans. Tot això ve, per exemple, el primer article de la Declaració de Drets Humans diu que tots els humans són dotats de raó i consciència i neixen lliures en dignitat i drets. Llavors, totes aquestes paraules que semblen ja complicades, en principi ells ja les saben, perquè és el que hem estat tractant aquest trimestre, hem tractat cada una d'aquestes paraules, però de forma de compartir coneixements sobre aquella paraula, cadascú què li sembla la llibertat o què li sembla la justícia, què li sembla a cadascú la consciència, i així hem anat cadascú fent-se el seu criteri propi, una mica, que és la idea d'aquest curs, que tinguis un criteri propi, pensis per tu i decideixis per tu, i alhora tractar la justícia i llibertat, que a tots ens afecta, així, d'una forma, amb un curs de drets humans, de compartir coneixements, d'aprendre uns dels altres. I ara, per tancar el curs, el Marc mateix us parlarà primer, moltes gràcies per venir, aquí estem amb els herois, i un par de persones que han vingut de la Fundació que parlaran també després. Així ho juntem Assemblea de la Fundació i curs d'aquí de Drets Humans de Vic. Bueno, Marc, endavant. Passa la paraula al Marc. Hola, jo sóc en Marc. Vinc a parlar dels humans. Els humans som nosaltres i tenim drets. I som persones i passo paraula a Marta. Molt bé, Marc! Superbé! Ara soc la Marta Bequer i soc de Sant Pere de Torelló i vinc a parlar dels drets humans. Ara crec que hem parlat d'éssers vius, justícia, la llibertat, esclavitud, racisme, Nelson Mandela, en què som iguals i en què som diferents. La raó, la consciència i la dignitat. El Marc ha parlat dels humans i jo parlaré de la llibertat i esclavitud. La esclavitud és injust. Vol dir que les persones i comprar-les i vendre-les com mercaderia i obligar-les per treballar a canvi de res. Està prohibit per als drets humans. La llibertat és ser lliure i per mi ser lliure és anar a la discoteca, anar a treballar, anar al teatre, i al cinema també, a sortir amb els amics, anar a la platja, viure amb la parella, viure junts amb en Dani Montilla, passar-ho bé, aprendre a estudiar, divertir-se, ser feliç, fer coses sense pares i fer coses de les meves. Moltes gràcies i passo a la paraula a la Laida. Hola, jo soc Laida Avancelli Montal, és Cataladell, i vinc a parlar del curs dels drets humans. Parlaré de la justícia, de la raó i l'instint.
Primera, la justícia és el bé i la injustícia és el mal, la guerra i la pau. I nosaltres volem sembrar la pau i no el mal, que és la guerra, que ens pot fer-nos molt de mal, bombardejant des de dalt del cel. Segon, la raó és el nostre pensament, és el que pensem nosaltres mateixos, el que portem a dins des que neixem. El tercer, l'instint. Fem coses sense pensar, com per exemple, 1. Apreciar una persona en la que confies i et cau molt especial, sense pensar, i a mi em passa. 2. Tenir amics i sense voler t'enamores fàcilment i sense pensar, a mi també em passa. Tercer, a mi em ve les obsessions per dins del cos i no per la memòria de la raó i ho tinc que fer fora per la raó. La petita sorpresa que us vull parlar és que vull ser una educadora del segon nivell de la meva feina. I us parlaré de l'article 24. Tota persona té dret al descans per la jornada de la feina. Som nosaltres. I té unes vacances periòdiques pagades. Moltes gràcies per escoltar-me i passo a la paraula la Marina Cruzarte. Hola, soc la Marina Punt. Vinc a parlar del concurs dels números Punt. Les justiciats ells i havent a treballar i guanyar. I té temps per viure. Jo treballo a una guarderia, fas molta feina. La llibertat vol dir i aprendre moltes coses, sortir a fora, a fer coses tota sola, anar al taller. M'ho passo molt bé a fer les meves coses, de tenir molts amics i amigues. Des el meu estimat és que es diu Sergi. Moltes gràcies. Passo a la paraula a l'Anna Viver. Soc l'Anna Viver. I vinc a parlar del nen somanyol la balama d'Instacel. El nen somanyol va lluitar per la justícia i la llibertat de les persones negres de Sud-àfrica. La balama ha lluitat perquè les noies poguessin anar a l'escola. Al Pakistan, tots van néixer somiar com soc. Jo també vull, també vull
pacifista i la llibertat per les persones amb discapacitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Moltes gràcies a tothom. Bueno, moltes gràcies per aquesta exposició aquí amb els alumnes de Vic. Ha sigut un plaer venir aquí a fer aquest curs i espero que podem seguir fent-lo. I bueno, per connectar una mica Vic amb la Fundació Barcelona, he vingut amb dues persones de l'Assemblea de Drets Humans de Barcelona, que ve a ser gent que ha fet el mateix curs d'aquí que s'ha fet a Vic però a Barcelona i que porten repetint el curs, ja són reincidents de diversos anys i ara estem organitzats en una assemblea. Llavors, jo vaig proposar a l'assemblea que vingui qui vulgui i aquí han vingut elles dues. Aquí tenim l'Anna Ribot i la Bea i s'han preparat un text també per llegir-vos aquí a Vic, també sobre els drets humans, ja cadascú llegirà el seu. Ara passo la paraula a Anna Ribot. Bueno. Ánimo, Ana. Vale. Bueno, hola, soy Ana Ribot. Quería hablar de los derechos de los trabajadores. Todas las personas tenemos derecho a trabajar, ganarnos la vida con nuestro trabajo y tener las mismas condiciones de trabajo. Podemos hacer manifestaciones para que respeten las leyes. No pueden discriminarnos por tener discapacidad en nuestro trabajo. Es un gran delito. Lo dice la Constitución y el artículo 27 de la Convención de Derechos de las Personas con Discapacidad. Así queremos que la gente le vaya bien en el trabajo y en general. Hay que elegir por una misma lo que una quiere hacer con su vida pública y privada. Hay que seguir trabajando hasta que llegamos al final de nuestro camino. Muchas gracias. Ja fa molts anys que la Fundació Catalana de la Síndrome de Down treballa per tots nosaltres. Tot acte que crea ho fa pensant en els usuaris. Si no sempre ve a fer acte de presència, com el dia 21 de març. El dia 21 de març és el dia de la poesia, més el dia de la síndrome de Down. Es va realitzar un acte on jo vaig assistir i jo vaig llegir una poesia. Avui jo he vingut per parlar d'altres temes, com són les arts de drets humans. En aquestes parts vull anomenar la llibertat d'expressió, Festival de Cinema i Drets Humans i la UNESCO. La UNESCO va lligada a la cultura, als universitaris i al voluntariat. Jo estic molt interessada, ja que en la cultura de la UNESCO entra l'escriptura. A més, el seu dia és el 10 de desembre. Llibertat d'expressió i els seus complements. Hi ha molts tipus de llibertat d'expressió, com és la música, el teatre, la poesia, la dansa, les titelles, etc. Hi ha cantants que s'havien rebel·lat per al poble i van fer cançons de protesta que van ser prohibides. I això va contra la llibertat d'expressió, com Víctor Jara, Te recuerdo, Amanda, Manifiesto. Joan Baez, Forever John, Dona, Dona. Leonard Cohen, Susan Aleluya. Bob Dylan, Huracán, Mr. Tambourine Man. Edith Piaf, Non Gené Reget Rian, La vida en rosa. Nacho Guevara, ¿de qué se ríe? Te quiero. Per tant, és molt important
que tot nen que tingui discapacitat intel·lectual pugui ser estimulat en les arts representatives per treballar la lliure expressió, que encara que n'hi ha moltes és un dret que tots tenim i no se'ns pot privar. És a l'article 21 de la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat, que es diu llibertat d'expressió, d'opinió i d'accés a la informació. També l'article 30 de la mateixa Convenció, que s'anomena participació en la cultura, a l'oci i a l'esport. Igual que tots tenim dret d'aprendre, de treballar o simplement estudiar. Articles 24 i 27, educació i treball. Cada un té unes qualitats o unes habilitats que poden aportar a la societat. Tot té un cercle i aquest cercle està dintre de tot ésser humà. Molt bé! Moltes gràcies, Bea. Si voleu aprofitar i fer alguna pregunta als herois sobre el curs o a l'assemblea. Sí, i tant. Bueno, felicitar-vos molt, perquè és molt gust sentir a nois i noies que diuen el que pensen, que diuen el que senten i que volen que els altres ho sentim. Ens agrada molt perquè els pares i mares que som aquí dels altres nois i noies, doncs nosaltres també anem pensant que els nostres fills és probable que vulguin no el mateix però coses semblants. I els nostres fills i filles, que n'hi ha uns de més grans i uns de no tant, segur que estaran pensant uita, tal dels herois avui ha dit que quan sigui gran vol viure sol, o tal ha dit que hi havia un moment que hi havia unes cançons prohibides, o altres coses de les que heu dit. Llavors, abans que us preguntin coses, que m'imagino que ja us en preguntaran, jo sí que us volia demanar, i Edgar, t'ho demano tu, aviam si ens poguéssiu passar aquests textos escrits per poder-nos llegir més i llavors poder Espai 21 posarem algun trosset o com a recollir-ho, perquè em sembla molt interessant tot això que heu dit, cadascun de vosaltres i que cadascun ha dit coses diferents. Que sí? Què et sembla? Ens ho podreu passar, Edgar? Sí, això cadascú té el seu text i ja ells mateixos l'han portat avui de casa, o sigui que ja el tenen, ells mateixos tenen, jo tinc una còpia també, si la vols, però vull dir que ells mateixos tenen els textos. El que sigui més còmode. I tant, cap problema, això, toquem arribar. Perfecte. Sí, sí. Molt bé. Doncs i ara, els que volíeu després, si teniu alguna pregunta... Després alhora aprofito per comentar-vos, ja que estic, que avui no ha vingut la Montse Vilarrassa, que és una de l'Assemblea dels Drets Humans de la Fundació, però la Montse Vilarrassa s'ha presentat com per ser representant de les persones amb discapacitat intel·lectual en unes eleccions que hi ha ara d'una cosa que es diu l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. I llavors escolliran una persona que serà com representant de cada tipus de discapacitat. Hi ha un representant de discapacitat física, de les persones cegues, de discapacitat auditiva, i a discapacitat intel·lectual s'ha presentat la Montse, que és de l'Assemblea de Drets Humans de la Fundació, que no ha pogut venir, però està l'Anna Ribot, que és la seva segona en el partit, perquè són com una espècie de partit, on a partir de quan a l'Estat tingui alguna pregunta sobre discapacitat intel·lectual, pot ser que els hi preguntin amb elles o alguna cosa, o si voleu fer-li alguna pregunta a l'Anna com a representant aquesta de l'Assemblea i d'això de l'IMD. I a part teniu tot el grup d'herois aquí, que són uns herois en general, i res, si voleu alguna cosa, els textos a part els tenen cadascú, els guardarem. Una pregunta, crec. Sí. La pregunta. Molt bé, molt bé. La cosa és que és molt cansat. Moltes gràcies. Com ho feu els treballs? Com feu els treballs per evitar els drets humans, la cosa que estimem, per aquesta gent, com ho fem? Com ho fem per preparar la conferència? La conferència. Això qui li vol explicar? La Marta t'ho explica, va. Vinga, Marta. Explica com hem preparat la conferència. A veure. A veure, digues de saber. Amb el primer, el que deia amb en Joan, aquesta pregunta molt bona. D'aquesta conferència que hem fet a Vic, a la Gràcia, doncs, què és l'allò, què és la consciència, en què són diferents, en què són iguals,
Això vol dir Joan, que s'hi va per tu també, i que jo m'agradaria que haguessin iguals a la raó, que és per pensar, que és la justícia, que és la... Això són tots els temes que hem tractat, sí que se'ls sap tot. Sí. Després, com que has fet un resum de tot, però com veus, ara estàs fent un resum de tot el que hem fet, però alhora per preparar la conferència tu, perquè justament ella ha escollit, preparar la conferència parla de tot, però podíeu escollir un tema, qualsevol, que cadascú ha escollit un tema, tu has escollit i has parlat una mica de tot, però també has escollit un parell de temes, però bueno. Que és la raó, que és la justícia, que és diferència, que és iguals, que és el Nelson Mandela. Tots els temes que hem fet. Sí, i el Nelson Mandela, jo he vist per la tele notícies, per la tele, que va dir, i és que va morir des de la presó a això, i no sé, Joan. Molt bé, molt bé. Sí. I que en general, cadascú ha parlat del que ha volgut, Joan. Així, ella t'ha dit tots els temes que hem fet a classe, però per preparar la conferència, cadascú ha escollit un dels temes que hem vist durant la classe i s'ho ha escrit el que ha volgut i ara ho ha llegit. Però cadascú ha parlat del que volia parlar dintre del que hem tractat durant aquests dies. Ja, per cert, esteu tots invitats a fer el curs de Drets Humans aquí a Vic, quan vulgueu. Sí. Alguna pregunta que tingui algú més? Mira, per allà. Porta-li el micro, Marc. L'Eloi. Jo em dic Eloi. Jo també era dels herois. Va sortir 3 anys a més i estic molt content que el que heu parlat i del tema que ha parlat amb la Marta, que jo també ho penso igual. Moltes gràcies, herois. Molt bé! Alguna pregunta? Teniu alguna pregunta més? Hi ha una pregunta pel pare de la Laira. Jo, més que una pregunta, és que cada una a la seva manera ha dit coses que les han reflexionat molt i que com a pares ens donen que pensar. Només això. Vale, ja una pregunta per aquí. Vale. Hola, em podeu dir cada quan us trobeu i més o menys a quina hora i quan duren les sessions? Aquesta pregunta que és molt bona que ha dit la mare de... Com te dius? La mare de la... Ella es diu Assumpta. De l'Assumpta. Deia que... Ricard. Com deia? Per ara està sent quinzenal el grup a Vic. Per això aquí a Vic no hem complert tot el programa com a Barcelona. Aquí només hem fet un dels trimestres que ha sigut veure totes les paraules de la declaració. Després si hi hagués a Barcelona hi ha un segon trimestre que veiem diferents declaracions des de les primeres angleses a les últimes i un tercer trimestre que tractem la declaració de drets per persones amb discapacitat. Aquí com que és quinzenal el grup i llavors és els dilluns per la tarda, 5:30 a 7. I llavors hem fet només el primer trimestre per aprofundir en aquest que és veure totes les paraules, hem vist veure la Declaració Universal de Drets Humans i les paraules que hi entren com justícia, llibertat, bé i mal, la consciència, dignitat, tot això. I així ha sigut quinzenal els dilluns. Algú més? Hi ha una pregunta per pares o una cosa per aquí? La Montse.
Una pregunta. Dos noies de Barcelona. El tema que n'ha explicat era molt interessant. I abans que he dit a Dolors, a mi m'agradaria tenir aquests que heu escrit per ensenyar als centres que vaig jo, així sabran què heu explicat, que era molt interessant el tema. I també volia dir gràcies, que heu fet tots molt bé. I també per felicitar-vos tots. Gràcies. Hi ha una pregunta per pares o els avis. I si hi ha una pregunta per pares o més. Si no, mira, aquí sembla que l'Anna Ribot igual us animi a explicar 4 punts del seu programa electoral que tenen amb la Montse Vilarrasa, que és la persona que no ha pogut venir, que us deia que es presenta per ser representant de les persones amb discapacitat intel·lectual de l'IMD, que és una cosa que, per cert, si voleu, podeu votar-la, tant a ella com a, bueno, en aquest grup. A la Montse Vilarrasa se la pot votar, però s'ha d'inscriure un prèviament al cens de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Que, bueno, està complicat, però si a algú li interessa ens ho pot preguntar. I ara l'Anna us llegirà els punts del seu programa. Sí. Sí, Anna. Gràcies. Per això, els principals punts del meu programa són fer que tots els nens i nenes puguin anar a l'escola ordinària, que les persones en edat de treballar puguin fer-ho en una empresa ordinària i tenir un sou per poder viure. Treballar perquè a totes les persones se respecti el seu dret de vot, que a les persones amb discapacitat no se ens faci molt bullying, conscienciar els mitjans de comunicació i la societat en general, perquè estiguin més informats sobre el que és la discapacitat intel·lectual, com tractar-nos, com adreçar-se. A nosaltres no som malalts, ni afectats, ni patim. Que es tingui un llenguatge més respectuós cap a nosaltres. Defensar el dret de les persones amb discapacitat intel·lectual a viure. Molt bé! Bueno, sempre, moltes gràcies per escoltar la nostra conferència i les dues noies de Barcelona també. Moltes gràcies per totes i que si hi ha una pregunta, si volen dir. Que ara llavors que m'hem de dir una cosa. Moltes gràcies i ara seguidament ja continuarem amb la següent ponència